Va, em sembla que és l'hora de començar el joc següent. Urameshi, has de saber que entre aquests 4 hi ha un impostor. Què dius? Què? I tu tens exactament 10 minuts per descobrir qui és. Aquest és el joc. Oi que és senzill? Vosaltres 4 només podeu respondre les preguntes de l'Urameshi. No podeu dir ni fer res més. Que ens vols prendre el pèl? Que un de nosaltres és un impostor? Això mateix, et penses que és tan fàcil disfressar-se com un de nosaltres d'aquesta manera i en tan poc temps? He dit que no podeu dir ni fer res, excepte respondre les preguntes. No us fa por el que li pugui passar? Escolta, si l'intentes fer alguna cosa en Yusuke, et mataré abans no l'arribis a tocar. Em sembla que no ho heu entès. Vull dir que si entre vosaltres 4 n'hi ha un que és fals, és justament perquè un de vosaltres és presoner. És a dir, que a part de l'Urameshi ara tenim un altre presoner entre nosaltres. I si a mi em passés res, el meu company el mataria. O sigui que ho teniu tot previst, oi? I si jo no descobreixo quin d'ells és l'impostor abans que passin els 10 minuts, matareu el de debò? Et queden 9 minuts. Què fas, doncs? Hi vols jugar o no t'hi atreveixes? I tant que sí! Sembla impossible que algun d'ells sigui fals. Kubabara, digue'm la teva data de naixement i el teu grup sanguini. Què passa? Per què m'has de preguntar a mi primer? No tenim temps! Respon d'una vegada! Si vols, t'ho dic, però tu el saps, el meu grup sanguini i la meva data de naixement, o què? No se m'havia acudit. No farem res així. Kurama, com es diu la teva mare? Shiori Minamino, 40 anys, es tornarà a casar aquesta tardor. De debò? Doncs quina bona notícia, noi! Que em convidareu al casament! Et queden 7 minuts. Ara la voten. Digue'm les mides del teu cos començant per dalt. I per què carai vols que te les digui si tampoc no les saps? No te les he dit mai, poca vergonya! I tant que sí, que no te'n recordes aquell dia, No te les he dit mai, pervertit, porc! No és ella, perquè no hi ha caigut. Quina manera més idiota de perdre el temps. Hiei, digue'm com es diu la teva germana. Va, a veure si ho saps, això. Ja ho saps, no cal que t'ho digui, perquè és algú que coneixes perfectament. Sí, és clar, aquesta és exactament la resposta que faria en Hiei. Què diu? Que tu tens una germana? Doncs segur que és un tap de bassa lleig i repel·lent com tu. Mataré. Esclar, en Kubabara era l'únic que no ho sabia. L'únic? Xxt. Què és això que tots sabeu? Bé, no és res. Doncs expliqueu-m'ho, que jo també ho vull saber. Que no, que ja t'he dit. Vols parar de mirar-me així? És que és una cosa molt llarga d'explicar. Ai, que això no m'agrada gens. Va, es pot saber qui és? Us queden 5 minuts. Això tant és, ja t'ho direm després. Esclar, i tant que m'ho direu. I tu, encerta-ho d'una vegada. No ho veus que encara no n'estic segur, imbècil?